Avui al Vallès Educa iniciarem el programa d'avui apropant-nos fins a Castellbisbal per conèixer el projecte de sensibilització musical que comparteixen l'Escola Bressol La Caseta i l'Escola Municipal de Música. Al segon reportatge visitarem l'Institut Arraona de Sabadell per compartir amb els alumnes de segon un taller de diversitat cultural que organitza el Consell Comarcal del Vallès Occidental. I tancarem el programa a l'Escola Mestres Muntanya de Granollers per veure com els alumnes de sisè fan les primeres passes en el projecte Arta Dojo que vol millorar el seu entorn. Comencem! Al primer reportatge d'avui visitem Castellbisbal. Concretament, anem fins a l'Escola Bressol Municipal La Caseta per veure com tots els nens i nenes reben sensibilització musical gràcies a la participació dels professors de l'Escola Municipal de Música. Un projecte que es va iniciar fa uns anys per l'impuls de l'AMPA i que, veient els bons resultats, l'Ajuntament ràpidament va decidir consolidar. El projecte consisteix en que hi ha un o dos professors, normalment són dos professors, depèn de l'horari que ells tinguin, lliure a l'Escola de Música. Bé, un o dos professors de l'Escola Municipal de Música venen a l'Escola Bressol amb sessions de 30 minuts setmanals i van a cada una de les aules. Va començar el curs 2008-2009 i va ser una proposta de l'AMPA. A l'últim trimestre l'AMPA ens va proposar fer classes amb un professor de l'Escola de Música. I bé, com que vam veure que va funcionar molt bé i que tant agradar molt tant als infants com a educadores, com a les famílies, es va implantar com una activitat més setmanal a l'Escola Bressol. Les edats de 0-3 és on es planten, jo ho dic així, es planten totes les llavors que després germinaran, la del llenguatge, la de la motricitat, la de tot. Llavors, la música és important que també hi sigui, perquè arreli com des de més petits millor. Llavors, el que es fa a l'aula és el que ja s'ha parlat prèviament amb la mestra, diguéssim, de l'aula i el professor de l'Escola de Música. El mestre de música ve a mitja horeta a cada classe i sobretot el que els ofereix molt és conèixer instruments nous que ells no han tingut a prop. També fa molt de ritmes, so silenci. Quan para la música i quan se torna a engegar per fer un ball i aquest tipus de coses. El punt de partida de les sessions és com un fil conductor. Avui, com que ha sigut festa major, era la fira i coses de la fira. Llavors, a partir d'això, els ingredients, els continguts que han d'anar sortint sempre són pulsació i ritme, que amb els més petits, per això, a vegades els toques o els hi fas sentir la pulsació o els hi fas jocs de falda, perquè, és a dir, no esperem una resposta amb aquestes edats, simplement que garantir que hi ha l'input, no? Al Vallès Educa sovint hem parlat dels beneficis educatius que té la música en el desenvolupament educatiu dels infants. En el context de l'Escola Bressol es vol acostumar els nens i nenes a rebre classes, però sobretot a que gaudeixin de la música. Un objectiu que, veient els petits, creiem que s'aconsegueix. El que donem importància és que la música sigui present a les sessions en qualsevol forma, sigui en moviment, a vegades portem instruments perquè els vegin, cantant cançons, escoltant audicions. Jo crec que en aquestes edats ho reben com un estímul global, no diferencien si ara toquem, si ara cantem, i anem incorporant tots aquests ingredients. Tenen una acollida molt, molt bona, els infants els encanta, quan ve al principi costa, no?, fins que no s'acostumen, s'habituen a la persona, però un cop ja el coneixen i ja saben de què va, doncs ja l'esperen el dia de música, quan ha de venir ja s'asseuen, ja es preparen, i quin instrument portarà, i avui què farem, i avui ballarem, i avui cantarem, i a ells els agrada molt. Sabem que l'educació musical, doncs, pel que ens diuen i pels estudis que hi ha, que és bona per l'emprenentatge de les matemàtiques, bueno, hi ha molts estudis d'aquests. Però nosaltres, més que per això, si veiem que els nens gaudeixen i que després, quan van a l'Escola de Música, bueno, veiem doncs, que això els hi fa despertar un interès i que continuen. Com que no hi hem vist cap cosa negativa, nosaltres hem continuat. Les respostes són petits detalls, de tant en tant un nen t'acaba una frase d'una cançó, de tant en tant tu estàs fent una cosa i miren de fer-ho, o de tant en tant et gires i ho fan quan no els veus, vull dir que és...
crec que el com si diguéssim, si per mesurar el que està passant i si ho estan rebent bé, crec que és més aviat el contacte visual, el somriure, la confiança que et van agafant. Para més atenció a la música. Vale? Escolten, discriminen, ja comencen a discriminar coses que potser nosaltres fem les normals, les habituals, però ells canvien una mica, saps? El tipus de música, el tipus d'instrument, i això els hi crida, sobretot quan ja van començant a arribar grans, és el dia de música, és, vamos, és lo más. A més, el projecte té la voluntat de que els centres educatius que hi participin es relacionin i que els aprenentatges de la música tinguin una continuïtat en la vida acadèmica dels infants. Des de la posada en marxa del projecte, l'Escola Municipal de Música ofereix la possibilitat de matricular infants de 3 anys i les escoles reben nens i nenes més acostumats a fer classes de música. Són dos centres totalment diferents i en principi, fins que vam engegar aquest projecte d'educació musical, no hi havia una relació entre ells. L'Escola Bressol Municipal abarca el període infantil dels infants de 0-3 i l'educació musical, en el seu moment, cap a l'any 2008-2009, agafava els infants a partir dels 6 anys. Llavors, a través del nostre projecte, va haver-hi una relació entre els dos centres, que fins llavors no hi era. Tot i que la música a l'Escola Bressol, cançons, la música sentida, és una cosa que tot el dia estem cantant, tot el dia, no és el mateix fer nosaltres les educadores que vingui un mestre especialista que porti instruments, que realment és profe, no? I ha estudiat per ser professor de música. Veiem que hi havia una necessitat d'educació musical en un període que no abarcava ningú. No l'abarcava ni l'Escola Bressol ni l'Escola de Música. Llavors, a l'iniciar aquest projecte, vam engegar la necessitat que pensàvem que podia haver-hi, vam veure que hi havia una resposta per part de les famílies també, que hi estaven d'acord, i a partir del projecte pilot, a banda de continuar amb el projecte a l'Escola Bressol, el que vam aconseguir és que l'Escola de Música agafés infants d'una edat més temprana, diguéssim, que el que ho feies. Ara comencen a fer, aquí a l'escola, a P3 ja comencen a fer música, que abans no en feien. I es nota, aquest interès i aquest parar sí que es nota, jo crec que sí, perquè ja tenen una sèrie d'hàbits, una sèrie de rutines, que ja els hi ajuden. Encara també el pas a P3 i tal, també els ajuda molt. Si hi ha aquesta figura, la predisposició hi és, i a les escoles bressols hi serà segur, jo crec que fer l'encaix enriqueix molt l'experiència del professor, l'experiència dels nens i en general la de la ciutat. Ens acomiadem dels petitons de Castellbisbal amb ganes que continuïn gaudint tant de la música alhora que continuen aprenent moltíssim. Fins aviat! Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge d'avui ens apropem fins l'Institut Arraona de Sabadell per compartir amb els alumnes de segon d'ESO un taller sobre diversitat cultural que promou el Consell Comarcal del Vallès Occidental.
Els joves estan treballant aquest curs amb un projecte de diversitat, sent aquesta sessió un reforç excel·lent. El taller es diu I tu com ho veus? És un dels tallers de l'àrea d'interculturalitat de l'Institut Diversitas i està orientat a promoure el diàleg obert amb els adolescents i amb les persones que participen sobre la diversitat cultural principalment, però sempre acaben sortint altres diverses variables, no? Com la diversitat religiosa, de gènere, d'edat, diversitats diverses, diríem. Aquestes activitats que oferim a les escoles estan emmarcades dins del projecte Activitats Educatives i el Consell Comarcal edita una guia d'activitats en la qual volem treballar diferents àmbits i diferents temes que estan en un moment d'interès social i els oferim als centres perquè puguin treballar-ho amb els seus alumnes. Nosaltres aquest any treballem per projectes i altres estem fent un projecte que són cultures del món. I la nostra idea era que els nostres alumnes coneguessin primer els elements que identifiquen una cultura. Moltes vegades no els coneixen, la seva pròpia cultura i altres cultures. I d'aquesta manera poder valorar que tots tenim uns trets culturals, bé sigui lingüístics, de religió, de menjar, de moltíssimes coses, i realment si tenim prejudicis o no prejudicis a l'hora de jutjar les persones. Al taller el que fem és provocar els nanos a través de diverses metodologies per demanar la seva opinió. Llavors, per exemple, hi ha un format que per als adolescents és molt proper, que és el llenguatge audiovisual. Per tant, els ensenyem al principi de tot un PowerPoint amb una música molt animada i tal, i amb això el que els demanem és, bueno, d'aquestes imatges que han sortit anem a parlar, no? I treballen sobretot això perquè els nens puguin tindre una visió des de fora o treballar-ho d'una manera diferent a la qual la puguin fer més vivencial i la tinguin més de tu a tu i per tant llavors puguin aprendre d'una manera diferent a la que tenen l'escola. El diàleg és la base del taller. Que els alumnes participin té dos objectius clars. D'una banda, aconseguir que els alumnes s'enganxin sobre un tema important i molt present socialment. D'altra banda, que les reflexions i conclusions a les que s'arribin siguin més significatives pels joves, sent, al seu punt de vista, l'inici de l'experiència educativa. Ha sigut un taller molt interessant, a la vegada molt participatiu, perquè bueno, hem vist que els nostres alumnes han col·laborat molt i a vegades aquest tipus de taller depèn de com se'ls pot fer pesat, ja que normalment és un taller de dues hores i si no els fas participatius la cosa es fa una mica carregosa per ells. A nivell educatiu, a nivell pedagògic, la participació està molt estudiat que quan tu impliques els alumnes, les persones que estan aprenent en el tema, en allò que vols transmetre, tens moltes més possibilitats d'èxit que quan no ho fas. I per això jo al principi, si us heu fixat, he dit, sisplau, digueu tot allò que us ve al cap. Sisplau, digueu fins i tot si una de les coses que us ve al cap us sembla tonta o ridícula o el que sigui, o no ho sabeu, digueu, perquè en la mesura que ells van dient, com a educador, jo puc contestar, puc contrastar, puc matisar i els puc fer generar un diàleg. I això, al final, el que estic generant és una experiència relacionada amb un tema, i aquella experiència ja la recordaran. Home, si l'alumne no pot participar, aquest taller no té cap sentit. A més, portem quasi bé 3-4 mesos treballant aquest tema, llavors, d'alguna manera, es relacionen el que va venir el tallerista a fer, el que els ha explicat, amb el que ells estan aprenent i el que estan vivint. El fet de fer aquest taller ens ha donat, sobretot amb un alumne, que normalment a les classes està callat, no participa, ens ha cridat molt l'atenció, perquè és un alumne nouvingut al centre i ha sigut el que més ha participat. No sabem si és que s'ha sentit empatitzat amb el tema, però ens ha enriquit molt tota la seva, a més, aportacions molt bones i ens va cridar molt l'atenció ell, que normalment és un nano molt callat. I crec que sobretot la part del subjecte ha sigut com més interessant per ells, perquè han vist a través de diferents objectes que tenen potser com molt vistos, però no s'havien aturat a reflexionar sobre què signifiquen. Jo crec que això és una cosa que recordaran. El taller I tu com ho veus posa damunt la taula dels joves un tema molt present a la nostra societat. Un aspecte com és la diversitat, molt important a treballar als instituts per aconseguir que els joves tinguin una mirada positiva i puguin aprofitar-la per enriquir-se. En els centres, en aquestes edats de segon i tercer ESO, que són aquest taller està adreçat a aquest tipus de perfil, habitualment en els centres ja han treballat el tema, o sigui, hi ha com una mena de coneixement previ o d'experiència sobre el tema. Sí que a vegades et trobes que hi ha com uns estereotips molt arrelats
al voltant o sobre algunes cultures o alguns col·lectius molt particulars. Per nosaltres pensem que és molt important educar la diversitat, però no només educar, ells han d'assumir que vivim en un món divers, que hi ha moltes maneres de veure el món i que no una és millor que l'altra, sinó que aquestes maneres de veure el món s'han de complementar. I el que no hem de fer és tenir prejudicis vers els altres perquè no pensen com jo, perquè no tenen la mateixa llengua, perquè no tenen la mateixa religió, perquè no mengem igual, perquè llegim contes diferents. Tot això el que ha de fer, en comptes de separar-nos, el que hauríem de fer és unir-nos més. Aquesta diversitat, per una banda, primer, existeix, no la podem evitar, vull dir, existeix, és. Segon, l'hem de respectar i mereix ser respectada. Tercer, puc aprendre d'ella. Es vol que els infants, no, també, bueno, els infants adolescents, treballin aquests temes i volem donar una eina a les escoles per poder treballar aquests temes que pensem que s'han de treballar, ja que molts d'ells fins i tot es poden donar o començar a detectar a les escoles. És claríssim que l'educació no només és aprendre continguts o matèria, no?, sinó també aprendre a reflexionar sobre la realitat social, perquè tal com hem dit en un moment del taller també, això no és un tema d'altres. Per tant, parlar de diversitat i reflexionar sobre la riquesa, la diversitat, és més que adequat, és molt encertat realment. Nosaltres aquí, com a centre educatiu, tenim un paper molt important. Si aquesta educació no existís, el món ja bastant complicat està, com si a més no es treballés tots aquests temes de valors, del respecte, de la convivència, de la igualtat, bueno, podria ser un món encara molt, molt, molt pitjor. El programa d'avui fent una passejada per Granollers amb els alumnes de 6è de l'Escola Mestres Muntanya i els de Batxillerat Artístic de l'Institut Celestí Bellera. Però no es tracta d'una passejada normal, sinó d'una de les primeres etapes de l'Art a Dojo, un projecte educatiu on descobrir l'entorn és l'element principal. Bueno, aquest projecte es diu Art a Dojo, li hem posat un subtítol de un projecte d'intervenció comunitària a partir de l'àlbum il·lustrat. Per què? Perquè tot el projecte comença amb l'explicació d'un llibre, d'un àlbum il·lustrat, que es diu Llana Dojo, i una mica la història d'aquest llibre és el que dona sentit o el que lliga tot el que va passant al llarg d'aquest projecte. L'objectiu del projecte és, d'alguna manera, desvetllar aquest esperit crític en els nostres alumnes per poder valorar què del seu entorn no està bé i com ells poden contribuir a millorar-ho. Jo crec que l'essència és aquesta. Després això ho fem a partir d'un treball artístic, no? Però l'essència és aquesta. És una proposta d'art on t'interrelacionen diferents escoles, en aquest cas l'Institut Celestí Bellera i l'Escola Mestres Muntanya amb els alumnes de 6è. La intenció, el projecte es diu Art a Dojo, la intenció de millorar un espai del barri dels alumnes, que és el barri de Can Bassa. És un barri que jo penso que a nivell de barri està molt bé, hi ha un veïnat que té que jo per mi és dels barris més solidaris entre ells que coneixo, perquè ho dic perquè havia treballat també a l'Escola Bressol i fa molts anys que estic en aquest barri. I en aquest sentit, la majoria dels nostres alumnes són d'aquest barri. El barri de Can Bassa és un barri que va néixer als anys 60 i va ser un barri obrer que ha anat canviant a mesura que ha anat avançant la població. Ara estem a l'any 2017, per tant hi ha hagut canvis significatius. I el barri està envoltat d'una zona industrial bastant gran, i a l'altra banda tenim una zona residencial, per tant, tenim una gran varietat i això és una gran riquesa per a la nostra escola. L'objectiu de la primera activitat del matí és aconseguir que els alumnes dels dos centres educatius es fixin en el barri amb una mirada totalment diferent a quan ho fan fora de l'horari lectiu. D'aquesta manera es canvia la percepció de l'entorn i es fomenta l'esperit crític del jovent. Avui hem sortit a passejar per l'entorn de l'escola, pel barri on estem ubicats, que és el barri de Can Bassa, i els nens i nenes han hagut de passejar lliurement pel barri. Els hem convidat a observar el barri amb uns ulls amb els que no ho fan habitualment, amb una mirada una mica més atenta, més curiosa, més crítica, per tal de que detectessin quins aspectes, quins elements, què passa en aquest paisatge quotidià que no els hi agrada
i que, per tant, captessin aquestes imatges que no aproven i les congelessin en una càmera de fotografia. Realment, el projecte el que està fent és aixecar la vista una miqueta del dia a dia i de mirar al terra i veure què està passant al seu entorn i al seu voltant. Ha estat molt interessant. Jo he compartit amb un grup de nanos del Bellera i un grup de nens del Mestres Muntanya, i realment els mateixos se sorprenien de com era el barri i que hi havia espais que no havien vist des d'aquesta perspectiva. Home, jo crec que és fonamental, no?, que si ens quedem tancats a dins de l'escola ens estem perdent moltíssimes coses, no?, i sortir de l'escola sempre és una experiència que enriqueix a tots nivells. En aquest cas, és molt necessari, perquè parlant aquests dies amb els alumnes, no?, amb totes aquestes sessions que hem fet, ens n'adonem que tampoc són tan conscients de l'entorn on viuen, ni l'observen, ni se'l miren, no? Fer una mirada crítica. O sigui, no anar a passejar per veure-ho, sinó buscar punts del nostre barri que passem cada dia i que mai ens havíem fixat de com eren. Si ens agradava, si no ens agradava, si el podríem canviar o no canviar. I a partir d'aquí ja començarem el treball més de plàstica. Aquestes imatges les ampliarem a una mida força gran, en format lona o pancarta, i els alumnes intervindran plàsticament a modificar aquestes imatges. Un dels punts importants del projecte és la relació que s'estableix entre l'alumnat dels dos centres educatius. El veïnatge afavoreix que tant l'escola com l'institut fomentin els projectes conjunts. A més, l'any vinent, els alumnes de sisè aniran a l'institut i d'aquesta manera comencen a establir una relació amb el seu futur centre educatiu. Ens hem ajuntat de dos grups en dos grups, perquè la feina que farem des d'ara fins a la tarda, de fet, és seleccionar totes aquestes fotos que heu estat fent al llarg d'aquest matí. ¿Vale? No podem treballar amb les 50 fotos que heu fet entre tots, per tant, l'objectiu del dia és arribar a 10 fotos. En aquest projecte estan participant els alumnes de sisè, perquè vam decidir que fossin els grans, perquè d'alguna manera havia d'haver-hi una part crítica que alumnes més petits potser no tenien. I aquest projecte també l'estem portant en col·laboració amb l'Institut Celestí Bellera, que són els veïns aquí al costat amb els quals també tenim relació amb altres aspectes, amb els seus alumnes de batxillerat artístic. O sigui, hem convidat a participar els alumnes de l'Institut Bellera, que el tenim aquí al costat i que a més estan fent una formació artística, per tal que ells aportin tot aquest valor artístic que no tenen encara els alumnes de primària. I això n'hem pogut gaudir avui perquè han sigut ells qui han ajudat a entendre com funciona la càmera, com l'hem de posar perquè la fotografia no ens ha sortit cremada, com l'hem d'enquadrar, i qui després ens ajudaran ja amb un nivell més de manipulació i més pràctic a intervenir artísticament en aquestes fotografies. Que és una forma també de veure que alumnes de l'institut poden venir a fer-te un cop de mà. De fet, els alumnes de sisè ja ho fan amb els petits de P5, fan de padrins lectors, i ara una miqueta canvien el rol. Ara són ells qui reben una miqueta l'apadrinament des de la perspectiva de l'art per part dels alumnes del Bellera. Pensa que aquests nens, molts estan espantats perquè l'any que ve van a l'institut. I amb aquest tipus de projectes se senten més acollits. No de dir, bueno, anirem a l'institut, però a l'institut hi ha gent maca. El desenvolupament del projecte Art a Dojo comptarà amb diverses sessions. Durant tot aquest trajecte, els docents volen despertar l'esperit crític dels seus alumnes, aportant una nova mirada al seu barri i utilitzant l'art com a eina de canvi. L'art que ens permetrà? Ens permetrà imaginar i inventar i somiar com ens agradaria que fos aquesta realitat, no?, que tenim i que no ens agrada, que al final és el que ens permeten les arts en general, no? Viure en pròpia pell, ja sigui llegint un llibre, mirant una pel·lícula, doncs altres realitats, o fer possible pensaments i il·lusions que tenim que sí que es poden traduir a través de l'art, no? És que fins ara hem tingut, o tenim, o teníem, la noció de que les assignatures instrumentals més importants són les matemàtiques, el català, el castellà i el medi. Per molts alumnes, la seva manera d'expressar-se és mitjançant l'art o altres disciplines, com pot ser els esports. I penso que des de les escoles el que hauríem de fomentar són aquestes àrees, també. Perquè hi ha molts nens, molts infants, que se saben desenvolupar d'aquesta manera. És molt important la metodologia que hem escollit per portar a terme això, no? Que és que fos 100% participativa, que partís dels interessos i de les motivacions dels alumnes, i això ens demostra que quan els donem la paraula, que quan deixem espais per la participació, quan no volem ser excessivament directius, no?, doncs les coses flueixen, no? I bueno, això és el que estem constatant. Perquè pensa que ells estan treballant la fotografia, que és una disciplina que, per manca de temps,
no la fas cada dia. El tema avui del muntatge de les fotos, ho estan triant ells, és el seu criteri, se'ls estan respectant les seves idees i això els hi fa créixer molt. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.